Nosaltres som els alumnes de tercer i farem un experiment barrejant la química i l'art. Per fer aquest taller necessitem els següents materials: pintura a l'oli, paper no acetinat, acetona, safates, palets, corda, cola en pols i pipetes. Abans de fer l'experiment hem de posar una corda atrapada a algun lloc per posar els papers després. Primer posem pintura a l'oli i acetona a un got i repetim això per cada color que vulguem utilitzar. Hem d'omplir una safata, 1 centímetre aproximadament d'aigua, posem cola blanca en pols i ho barregem. A la barreja de cola en pols i amb aigua és recomanable que només ocupi aproximadament 1 centímetre. Xuclem pintura amb la pipeta i tirem unes gotes a la barreja d'aigua i cola. Només hem de posar 3 gotes de pintura perquè si no pot quedar molt tèrbola. Després, amb l'escuradents, fem dibuixos a la safata. Posem el paper a sobre de la barreja 3 segons. Només hem de posar 3 segons al paper perquè si no es desfà. La substància pura que hem utilitzat avui en aquest taller ha estat l'aigua. Les mescles que hem utilitzat han sigut aigua amb cola i aiguarràs amb escultures. Hola, avui vull explicar el líquid i biciclació. Aquesta que no és barreja. Entra sí, però exemple, l'aigua i l'oli són al taller amb utilitzar líquid i biciclació. L'aigua i la pintura. Una mezcla homogènia és una mezcla on no es poden diferenciar els seus components. Un exemple d'això és quan mesclem el dissolvent amb la pintura d'oli. Avui us explicaré els conceptes de química que hem après avui aquí. Qualsevol matèria pot ser una substància pura o una mescla, però les mescles poden ser homogènies i heterogènies. Quan mesclem líquids també poden ser miscibles i immiscibles.